Vida i poesia. Potser tot passa fora. Potser el dins és un desangelat quarto de màquines. Potser l'amor és rentar els plats o bé planxar una camisa bruta. I la resta, unes ràfegues de brusquedat que venen com el vent. Potser a dins només hi ha unes quantes llums roges i remor de maquinària. Els poemes. Aquest poema que acabeu d'escoltar és part de l'obra poètica d'en Joan Margarit. Es tracta d'un poema que ha servit d'inspiració i també com a base per la creació d'aquesta exposició que es podrà visitar a l'Espai Betulià fins al 30 d'octubre i que porta per títol Sergi Marcos, una immersió pictòrica inspirada en l'obra poètica de Joan Margarit. Són 27 pintures que plasmen precisament el que vol expressar el poeta a través de les seves obres. Un recull que, per cert, també hem de dir que l'autor de l'exposició concentra en un llibre. Un autor que es troba avui amb nosaltres. Bona tarda, Sergi Marcos. Bona tarda. Explica'ns una mica de què consta aquesta exposició, de què tractaria, com has volgut tu fer-la, per què l'has volgut fer, bàsicament. Sí, la motivació té que veure amb la meva, diguem-ne, afició, per dir d'alguna manera, a la lectura de la poesia, que és algo que de fa molts anys que practico. Però especialment el Joan Margarit em va atrapar cap a l'any 2010, que va ser quan vaig conèixer la seva obra, i em va fascinar la manera que expressava i també la seva personalitat, no? Aleshores vaig començar a llegir més intensament les seves poesies i a partir d'un moment, el 2015, vaig decidir fer un recull de poemes de quatre llibres que havia seleccionat, que eren els tres últims que havia editat, més un de poemes d'amor, i vaig estar fent una selecció i això va ser a finals del 2015 i el 2016 i 17 va ser quan em vaig dedicar a fer l'obra i el 18 l'edició del llibre, que va estar molt complexa. No? Si et sembla bé, Sergi, anem a veure alguna d'aquestes obres perquè ens expliquis millor. Sí, l'exposició consta de dos apartats. Hi ha uns que són una selecció dels poemes en general, de tres llibres, que són aquestes peces que podem veure, que és oli sobre paper, d'una mesura de 70 per 70 centímetres. Prèviament, hi ha uns treballs previs que es veuen aquí al costat, que són primer un collage i després una aquarel·la que vaig fer per anar elaborant la idea. No? Això és el gruix de l'exposició, són 58 peces que queden reflectades en el llibre i després hi ha el que són els poemes d'amor, que va ser l'últim capítol, i que vaig voler fer unes peces de gran format. No? Això, com era més complexa, vaig fer tres projectes de cada una que es veuen aquí per primera vegada, perquè amb les altres exposicions mai s'havien vist, és a dir, que és inèdit, i després vaig passar al gran format. La tècnica que jo treballo és pintura a l'oli, que normalment és sobre paper, sobre llenç o sobre fusta, en aquest cas és paper i llenç, i és una tècnica de l'oli molt elaborada. En aquest cas és llenç, no sé si ho he dit. És una tècnica molt elaborada, treballo amb superposició de capes i amb transparències. En el cas d'aquest quadre he de dir que part d'ell està pintat pla, i per fer aquesta forma d'aquí, aquest gest, doncs vaig tindre que inventar-me una mena de pinzell amb un allargador per poder accedir-hi, estant jo dret i el quadre al terra. És a dir, això és interessant perquè ha sigut en alguns casos difícil el procés creatiu, potser? Bueno, més que difícil, complexa, de molta immersió en el poema, molta lectura i després, com un dia parlant amb el poeta, doncs em deia, bueno, els poemes aquests ja són teus, no? Llavors jo el que vaig fer és apropiar-me'ls, aprofundir en ells i després deixar-los anar per intentar o anar fent la meva expressió d'allò que jo havia fet meu, no? Del seu pensament i de la seva,
diguem-ne, poètica. Anem a veure aquest últim, sí, que també veiem que és un gran format, sí, com aquest, sí, que estàvem comentant. Aquest és Dona de Primavera, he fet els tres projectes primers. El primer és un dibuix molt ràpid. Que aquests són els esbossos que van amb cada obra, eh? Sí, inspirat. Després vaig fer de cada un d'ells un amb grisos, perquè m'interessava veure el tema del clar i fosc, i després vaig passar a fer amb acrílic aquest paper que agafava més la forma més impactant. Després, a l'obra final, de vegades té molt a veure amb el projecte, de vegades no té tant que veure amb el projecte, però per mi els esbossos o projectes no són per fer després com un muralista, sinó que és un seguit de seqüències que em porten a un lloc, no? Bueno, poden formar part de l'obra d'art, al final és el procés creatiu. Exactament, és el procés, sí, per mi és molt important el procés, no? I en aquest cas, destacar dos aspectes molt importants. Un, que és el gest aquest, no?, que és un gest molt entregat, és un gest molt passional, i després aquestes dues formes que es creuen i que generen el color aquest verd, no?, a través de les transparències, i generen aquest verd, que seria una mica el símbol de la primavera, no?, el que ens acostaria a el que és la primavera. Uns quadres bastant impactants, si més no, i també comentar, com dèiem en un començament, no?, que estan concentrats en un llibre que sí, que s'ha publicat. Mm-hmm. Sí. Aquesta exposició la vaig fer gràcies a l'Ajuntament de Rubí, que va creure en el projecte, i després de veure l'obra vam poder editar el llibre. I hi ha tots els poemes del Joan Margarit, en català i en castellà, i la reproducció de totes les obres, i és un llibre molt maco que dona, diguem-ne, molt recolzament a l'exposició. Doncs amb aquestes obres pictòriques us deixem i acomiadem el directe.